La idea de la cicatriu ja és prou suggerent. Jo crec que tots en tenim, pràcticament tots, si no física, doncs, en fi, el concepte cicatriu abasta tots els territoris, no? I els morals també, i els morals com a mínim, doncs, a poc que hagin viscut, i hagin tingut ferides i hagin cicatritzat, doncs, tots en tenim. Cicatriu és una paraula dual que ens remet a ferida, a curació, però també ens remet a curació i al record permanent de la ferida. Ens parla del que hi ha a sota, del que hi ha a sobre, del que es va edificant a sobre de la pell. Ens parla d'un abans, d'un després, o sigui, és la idea de frontera. I tot això, aquests dos pols, hi són molt presents, o del tot presents, en aquest llibre, i també els pols de la fragilitat i de l'enfrontament, al mateix temps, a la ferida i a la cicatriu. O sigui que sempre és aquesta tensió entre aquests dos pols. Jo diria que és un llibre despullat, cru, però gens trist. No transmet ni gota de tristesa, o sigui, és un llibre cru, despullat, contundent, com de fet són els seus. Però bé, aquest diguem que té aquesta concreció, no? Fins i tot el títol és molt concret. Es podia haver dit la cicatriu, però no, es diu 5 centímetres, la cicatriu, que després també ens explicaràs una mica per què. Llavors, la cicatriu és un element estèticament terriblement humà, perquè és imperfecta. O sigui, fins i tot una cicatriu perfecta, doncs, a mesura que el cos evoluciona, arribarà un moment que serà imperfecta. També hi ha lletjor, moltes vegades, i tu t'enfrontes a la lletjor, no? I hi ha, per exemple, un vers que diu «Entomes, coll avall, aquesta imperfecció». I després, quan parles de la lletjor, hi ha un moment que inclús em va fer gràcia perquè parles de l'editor, del teu editor, que no és que sigui lleig, però diu l'editor que sí, que vol tocar la cicatriu amb els seus propis dits, atret per la lletjor, precisa de formar-se'n fins dalt. O sigui que deforma, és desigual, és canviant, i ella aprofundeix en la ferida que ha causat la cicatriu, però no aprofundeix en l'argument de la ferida, en la història, sinó que jo diria que aprofundeix en les sensacions, o sigui, en aquest caos de sensacions del procés ferida, assumpció de la ferida, cicatriu, assumpció de la cicatriu. I ho fa amb unes imatges així minimalistes, descriptives, d'una força que de vegades és brutal, com aquesta que jo he triat per exemplificar una mica això de que és brutal i que a mi m'ha impressionat moltíssim, però com aquesta n'hi ha moltes. Quan diu «Desert, en la duna més blanca, el cadàver submergit d'un camell mort és el teu pit». Sembla esplèndid. És fantàstic. Estàs d'acord amb mi? Gran poeta. Fins i tot a tu t'he convençut. Llavors, aquest llibre, com ja acostuma a passar amb els seus, jo ho compararia amb un zip, un arxiu d'aquests que aparentment te l'envien perquè pesen poc, són poemes breus, així que, això com lleugers, contundents, concisos, però que dins, quan obres l'arxiu, hi trobes molta informació de molta mena i a vegades part d'aquesta informació difícil de descodificar. Ella utilitza el llenguatge d'una forma molt personal i arriscada, és un univers on de vegades no és fàcil d'entrar-hi, perquè en els seus versos no només són absents els signes de puntuació, sinó que ella prescindeix de molts connectors. Hi ha articles, hi ha preposicions, hi ha coses que dius on són, hi ha uns buits que s'han dislocat, s'han anat damunt, avall. Jo diria que totes aquestes petits buits són cicatrius també, que en el fons el lector el que ha de fer és ajuntar-les totes i formen una extensió de pell nova que t'ajuda a interpretar bé el poema. Però tot això
sigui, tots aquests elements fora de lloc, omesos, aquesta forma de treballar el llenguatge que té, no és gratuïta. O sigui, no és allò que passa en molts casos que diem, sembla que fer coses així estranyes, doncs sembla que fa com més intel·ligent, més interessant. No, la Mireia sap molt bé el que fa i el que fa neix de l'autenticitat i, en fi, en tinc constància. Aleshores, són poemes que, en fi, ens demanen mirar, escoltar d'una manera diferent. O sigui, no tant ser els cirurgians, que anem allà a veure què hi ha, sinó ser la carn mateixa que el cirurgià, ja que parlem de ferides i de coses així, la carn mateixa que el cirurgià on fa la incisió amb el bisturí i ens hi troba a nosaltres. O sigui, ens hem de deixar penetrar per aquesta idea i al mateix temps per aquest allau d'idees. Hi ha una cosa que a mi també jo sempre he pensat i és que ens dona alguna pista i és la seva manera de dir els poemes i que després ho comprovarem, no? Els que ja la coneixeu, doncs ja la coneixeu. Jo a vegades penso que els teus poemes han nascut amb la teva manera de dir-los. O sigui, que és tot. Quan tu dius el poema neix. Quan el poema neix, tu ja tens... És a dir, que cada síl·laba, cada vers del seu poema té un paral·lel, té un ressò, té un eco en el teu moviment d'ulls, en la teva modulació de la veu, en aquest braç de la Mireia, aquest braç que és ja d'antologia, hi ha el braç de gitano i el braç de la Mireia. De la gitana. De la gitana, força gitana. Ella és que no és només una poeta, és una manera de ser. En aquest cas és una mica com Sitges, que també hi havia aquell... Sitges, una manera de ser, doncs igual, una manera de ser. Per exemple, tu parles d'una cicatriu i alhora de moltes, també parles de la cicatriu de la por, també de la cicatriu del poema. Hi ha un poema on identifica un mateix poema amb una cicatriu, però bé, hi ha d'haver una cicatriu mare, que és la que origina tot això, no? Llavors, i com que suposo que no és la cicatriu d'un glaciar escardat, ni és la cicatriu entre Catalunya i Espanya, ni és... doncs ha d'haver una cicatriu mare. Es pot explicar una mica d'on neix aquesta... És una cicatriu real, física? Va, és real. És real, és real. Ja sabem alguna cosa. Sí. Llavors era un procés en el qual a mi em van fer una biòpsia, no? Llavors no sabia com acabaria. Llavors, durant els dies que esperes els resultats, doncs neix aquest poemari de la incertesa, de la por, perquè clar, el resultat fos el que fos, la cicatriu ja hi era, no? Va acabar tot, al final va ser feliç. Els poemes eren sobre una cosa que fos quin fos el resultat. Ja hi era. Ja està. Ja hi era. Era la cicatriu. Jo també en tinc una de 5 centímetres, Bé, al Melic tots tenim la cicatriu original. Exactament. Com a mínim tenim aquesta. Aquesta tots. De fet, llegiré un poema que la Mireia Calafell parla d'aquesta, ella. Perquè en l'última part del llibre va comptar amb la col·laboració de 5 o 6 poetes, entre els quals vaig tenir el privilegi de comptar-me, perquè li féssim un poema sobre una cicatriu que a nosaltres ens vingués al cap. Aquest títol, de 5 centímetres, la cicatriu. Bé, perquè és que jo em vaig obsessionar molt amb la cicatriu, el que feia, el que media, o sigui, és una cosa que sí, la vaig medir. Perquè estava molt preocupada, no? Perquè, clar, ja ho veureu en els poemes, no? Llavors canvia. La geografia corporal és una obsessió que és la mida. Llavors, si només posava 5 centímetres, podria donar, no sé, opció a pensar en coses que no tenien res a veure. I per això vaig posar entre parèntesis la cicatriu. Jo crec que aquests 5 centímetres li dona com una força, no? Sí. Li dona com una... La cicatriu, vale, sí, però un altre poemari es podria haver dit la cicatriu d'un altre poeta. Però 5 centímetres la cicatriu només és el teu, Vull dir que trobo que és un encert. A Mireia a vegades l'he sentit dir que, bé, que tot està dit ja, que tots ho hem dit ja tot i que llavors el que s'ha de fer és dir-ho en paraules noves. Jo discrepo una mica que tot estigui dit, ja sé que no està bé discrepar aquí amb la manetjada, però bé, això és la confiança. Home, i tant. Penso que amb la quantitat de gent que hi ha al món i de coses que ronden pels cervells, segurament no tot està dit. Però sí que és veritat que hi ha coses que són sentiments molt comuns a tots i que tots en algun moment o un altre hem compartit. També moltes vegades es diu, i
en part suposo que és veritat, que diuen un poema no s'explica, ningú pot explicar un poema s'explica per si sol. Però jo sí que penso que a vegades ens pot dir alguna paraula, donar-nos alguna pista, perquè els que llegim, els que escoltem, aprenguem a sentir com aquell poema s'explica per si sol. I llavors és una mica, no sé, per exemple, aquí he copiat un poema molt breu que diu 5 centímetres a partir d'ara, accions posteriors definiran, sembla literatura. Llavors aquest salt que hi ha entre accions posteriors definiran, sembla literatura, aquests sanglots que provoques, no? Com funciona això? Jo quan escrivia aquest poema en concret, doncs jo veia que la meva vida podia estar definida entre un abans i un després d'aquesta cicatriu. Perquè és un enfoc nou del teu cos, és un enfoc nou de com entens la bellesa, el que és bell, el que no és bell. I per mi la cicatriu també té molt a veure amb el fet d'escriure, no? La cicatriu per una dona que escriu és el fet mateix d'escriure, d'escriure's en ella mateixa, sobre ella mateixa. I ho vaig relacionar amb la literatura, amb tantes dones que per elles el fet d'escriure era la seva condemna, la seva creu, la seva cicatriu, perquè no estava reconegut el fet d'escriure per una senyora en altres èpoques. I era com per Emily Dickinson, per Christina Rossetti, per la pròpia Virginia Woolf, que ella va trencar ja molts motllos. I vaig relacionar aquesta cicatriu física amb una cicatriu vital i després amb una cicatriu literària. I tot això es barrejava amb un tema que m'interessa molt dins el món literari, que és el fet de la dona que escriu i el que suposa aquesta decisió, que no és el mateix per una dona del 2012 que per una del 1817. A vegades sí que suposa el mateix, però a vegades sovint no. I es va barrejar tot en aquells 3 versos, i vaig fer aquesta condensació de cicatriu, de literatura, d'accions que comencen a partir d'ara noves, i és aquesta cosa de la síntesi que tant... Doncs saps què? Jo et deixo ja, perquè també parlarem, tu també volies, en fi, no hem dit, la Mireia com a traductora, i ja sé que també ens vols llegir uns poemes, tu ja et faràs, ja m'agrada, jo m'assec còmodament. Sí, no. I us deixo. Sí. Mireia, aquí. Jo volia agrair una de les cites que estan al començament del llibre, és de la Felícia Fuster i diu: com una cicatriu, cometa en el paisatge, m'hi endinso. La cicatriu hi canvien, transformen, estrips semblants a pergamins, dones, muden. Apliquen venes, el més lleig fa 5 centímetres de sot, la perfecta rodona plora, el que t'han segellat crida, sense punts, però hi ha trinxera. Ratllen porcellana, blanc de mascaretes, desdibuixen sense ningú, nadie s'adoni de la soldadura, tireta i rosa de mosqueta, aposi pell humana com dents 24 hores. A l'exposició universal, por, que llepi mai ningú la deformació, perdut el blanc, textura el vell, canal perfecte, i haver d'optar, per fi, per l'exili. Hi ha un procés abans de la biòpsia. La intervenció no em va fer mal, però em va fer mal una cosa que em van fer el dia abans, que era marcar el camí del bisturí. Això es feia amb un arpó. I allà vaig saber que era el dolor. No ho sabia fins aquell dia. Inauguració del dolor. L'arpó t'aferra marca, guia per demà, el dolor. No importa el dolor, aguantes, mossegues plom aquest dolor, fins no reconèixer la paraula dolor. Vostè ho ha de mantenir així, 14 hores, adolorida, deliràs delir-te en el dormir. El poema nou
ben encapçalat per uns versos de Felícia Fuster que diu: sents el pit buit? Sents el pit sord? Obren incisions, despertes, mossegat el pit, salvat avui. Cares, ressons, no d'objectes, intentes estimar-te, és difícil. Penses el desig, no saps si entenen la teva nova expressió facial. Sens dubte, no ha estat violació. De la ferida mateixa, ferralla violeta, renaixeràs, en sortiràs, com pell segona repartiràs gers i mà en ofrena. Orgasme, un galidot d'aquesta cicatriu. La segona part del llibre, que es diu Possibles usos, comença amb una cita del poeta Jaume Pons de Lorda, que diu: si la carn sabés què és carn, desapareixeria. Cinc espasmes de cicatriu, suren sols, en l'eteri, la mà traçada d'incomoda, com falsos aplaudiments, perquè la puguis escriure, és la refotuda. Sí, sorgiran poemes d'aquesta cicatriu, emanaran. Mirall que habites, reflex que t'intimida, et converteix en la paraula pànic, en la paraula. Caus el picat, directe cap al final, reconeixes el tall, pedaç sol i cap altre fons, et llances sense desviar-te de la corda que penja fins al cop. Sec, estesa en la insana mida de 5 miserables, més escassos centímetres. 5. T'hi claves i vibres del dom. Difunta, estirada i nua, clavaran el llapis al segon dels 5 centímetres. Marca del pit dret, i llegaran fils i fulls em penjaran per seguir escrivint versos, amos de la cicatriu. Bé, per fer una miqueta de pausa i respirar, us llegiré uns poemes d'un llibre que també estem presentant aquests dies amb el poeta Carles Duarte, que avui no ha pogut ser aquí. Vam traduir tots junts una poeta portuguesa que es diu Eugènia de Vasconcelos. El llibre és La casa de la compassió i bé, és una poeta que vaig triar perquè era de la meva generació, portuguesa, i volia saber què s'estava escrivint a Portugal aquests anys, no? I bé, crec que ha valgut molt la pena donar-la a conèixer aquí a Catalunya, no? Us vaig a llegir algun dels seus poemes. Ja m'agradaria escriure-los. Diu: orenetes absolut de blau. Miro cap al cel absolut de blau, on voletegen les orenetes, i sé que tot això passa al meu pit. Silenci sobre el pit. No hi ha cap mà que aixequi aquest silenci sobre el pit. Llosa que cobreix la liquiditat que l'infinit devora. Escric quan d'ells caic o rellisco pel laberint individual que sóc, quan no aconsegueixo sortir de mi per relligar-me a la font de les aigües eternes que flueixen, filla sagrada de la còpula divina, del cel i de la terra.
acabar aquesta mostra d'Eugènia de Vasconcelos, la dona ombra. En cada femella reclinada sobre el jaç tou de la terra hi ha un ventre aniquilador de la fertilitat del mascle. En cada mare de sina proveïdora hi ha una reina sobirana capaç de desencadenar la fam. En cada dona cosmològica roman oculta una caòtica deessa que en el silenci de la maternitat teixeix la mort. No estimis només, tem també. Molt bé, doncs ara us llegiré un poema que va escriure una de les poetes que va col·laborar, no sé si la coneixeu, és Mireia Calafell, vosaltres sí. És una poeta molt jove, però no sé per què té el prof. Molt jove però molt bona, anava a dir, no? No, jove i bona, tot plegat, no té per què ser adversativa, no? Estem acostumats a que gent jove petó, no? Tot això està canviant molt, Cèlia, en el món de la poesia, això de gent jove petó. Bé, va fer per mi, pel llibre, a l'habitació 118. Parla de la cicatriu que tots tenim, segur tots. En el principi fou la cicatriu, no la paraula, com tampoc les síl·labes, sinó el tall fi del cordó umbilical i tots els nens del món plorant alhora. La gènesi s'explica des del ventre, l'origen ha estat sempre una ferida. Escriu, horitzontal, tombada al llit. I en canvi, això que té sota la gasa és una cremallera sobre runes, buidatges ontològics de carn viva, sutures de la pèrdua al pit esquerre que ha suplicat el cos per a salvar-la, amb un dolor que no és literari. Això que cou encara i la travessa és sobretot un aprendre a estimar-se, a mirar-se altre cop, tan asimètrica, a viure a 5 centímetres de més. A viure. I si ara, Cèlia, et ve de gust llegir el teu mateix, per mi serà un honor, perquè no l'he sentit encara llegit per tu. Jo tampoc l'he sentit llegit per mi, perquè no l'havia llegit mai. I es titula... Ostres, probablement era cicatriu en 5 velocitats, és que vaig posar cicatriu en 5 i una V baixa. I ara no sé què volia dir. 5 versos, jo diria, no? O en 5 versos. Perquè hi ha 5 versos. Jo he entès sempre en 5 versos. Ostres, en 5 versos, en 5 versos. En 5 V baixes. Gran moment, l'autora no s'ha mogut. Això et passa per liar-te amb persones. Jo em lio amb persones, sí, de moment amb persones. Bé, ha quedat dit, són 5 versos només. I fa: extirpada a terra i cel la ratlla de l'horitzó, fletxa clavada en el temps aturat, traç de guix amarat de pissarra, que abans era el solc d'un avió, cicatriu sense gasa ni brida, antípoda i memòria de ferida. Ara, a la part final del llibre, que es diu Refusos. I comença amb una cita d'Alejandra Pizarnik que diu: háblame de esas palabras vestidas de féretros que habitan mi inocencia. 19:38 hores, moment de destapar i veure la indelicadesa descortesia de la qual parteixes. Fàstic. El més net,
La discussió suau. Els metges t'espolsen la paraula ingenuïtat. Del fred, de la sala freda, de la màquina freda, del noi fred i del tot aliena. La seva mà. Marca. Sempre quedarà. Per no perdre. Mai la pell. Que no. Tornarà a ser com era. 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 De pell. Que no tornarà a ser com era. No tornarà a ser com era. No tornarà a ser com era. La pell no. La pell no tornarà a ser com era. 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 No. La pell no tornarà a ser com era. A ser com era. A ser com era. Fins l'infinit. I tot i que mínim, al fi, Moñó serà. La visita. Ah, vostè és aquella de la cicatriu que em va quedar tan malament. No sap com ho sento. No sap com poema. Cicatritza la por. Equilibri. Exactament balança. De pell es manifesta. Posar-te al seu lloc del cos que deteriora. A partir ja per acabar, un parell més, a partir d'uns versos de la poeta alemanya Hilde Domin, que diuen: amb els estigmes sobre el seu cos i les cicatrius de les ferides, se li esvaeix la por. I passes el dit. Veuràs, van relligar el monyó de qualsevol manera, perquè el que hi ha sota la pell no amoïna, no cal, no es veu. La llengua catalana, la dona, la cicatriu, tot ve a ser ben bé el mateix. Sala d'espera. Calen agonies per veure morir l'animal? Penses cautelosa enmig del murmuri de la sala, cap cara amable les properes hores. Li ha fet un mal indigne? A trones d'hermes i mamografies, totes ens acostumem. Moltes gràcies.